Van? Ja floreix com un clavell la primera llum del dia. Jo voldria, li diu ell, escriure't sobre la pell tractat de geometria. I ell em posa amatent. Li diu jo també ho voldria. I s'escriuen mútuament i disposen cos i ment en perfecta simetria. Si t'estires de costat i el teu cos al meu s'aploma, llegiré un paper picat les paraules del tractat i recitaré l'axioma. Dues boques fan un beig, quatre ulls fan una mirada, desmirada i cor encès canten per regla de tres una cançó enamorada. Però jo crec que entre tot en traurem alguna cosa, no? Sí. Si fa bastant